Benvinguts i benvingudes al podcast del Lleida Esportiu, on podeu escoltar l'actualitat del Lleida mentre aneu en cotxe, passegeu el gos o teniu un somni. Aparteu les criatures, cordeu-vos els cinturons, que comença... Bones covaires, us saludem des del Far West de Catalunya, Lleida City, des de la cova, on sempre fa bo. Estrenem la quarta temporada del podcast de Lleida Esportiu, un podcast que vam començar amb uns auriculars de la Renfe i una taula de planxar i que anys després continuem igual, però una mica més calbs, una mica més pobres i sobretot una mica més rondinaires. Si ens esteu escoltant des del cotxe, mentre passegeu el gos o teniu insomni, mil gràcies, perquè sense vosaltres això no tiraria endavant. Els de la cova ja estem aquí, com sabeu, la temporada passada no vam descendir, només ens vam posar una categoria per davant. Almenys això ens deien els que ara estan a Múrcia, a Logroño o buscant-se la vida per arreu de la meravellosa i innovadora Lliga Rubiales. Nosaltres, els que estimem de veritat el Lleida, mentrestant ens preguntem per què vam ser l'únic club d'Espanya a qui el Covid va perjudicar, motiu principal pel qual no vam anar a la pro, com sabeu, perquè tot és culpa del Covid. A la cova sempre fa bo i almenys el Lleida té una nova i renovada junta, amb cares noves al capdavant, amb una manera de fer molt diferent i amb milions d'euros d'inversors estrangers i sense problemes a la vista amb Hisenda. És tot meravellós. El Lleida Esportiu ha canviat. Ha canviat. L'annex està en obres per fer camps d'entrenament per la maltractada base. Els jugadors i el president van a les ràdios i als diaris locals a donar entrevistes i el magnífic museu del Lleida té cues per entrar. Som 5.000 abonats gràcies a la feina del club amb la comissió social. Hem comprat un equip de futbol sala i estem a punt de comprar el Força Lleida també. Fins i tot les institucions de la ciutat tornen a confiar en els directius i solten la pasta en subvencions. El Lleida Esportiu ha canviat, us ho estem dient, de veritat, ha canviat, fins i tot el nom. Ja no hi ha rastre del Terraferma, no? Del Lleida Esportiu Terraferma. Esperem que aquest nou Lleida arribi, això sí, a bon port. Són el despertador. Ja ens despertem, no, nois? Però els de la cova hi som sempre, i sempre hi serem. Amb novetats, amb ganes de gresca i amb la il·lusió renovada de cada inici de temporada. I convençuts de que estem a prop cada vegada més de deixar de ser uns putos desgraciats. Benvinguts a la cova. Bé, moltes gràcies a tots els que ens esteu veient pel Twitch. Esperem que no hi hagi massa problemes amb el tema de l'streaming. Estem aquí des del bar Cantabañanes de Capón, el qual aquí des d'aquí agraïm molt que ens hagin acollit per dir aquí les nostres tonteries. Sense més preàmbuls, donem treta sortida a l'episodi 93, senyors. 93 de la quarta temporada. I m'agradaria saber, sobretot primer, saludar-vos i quina sensació teniu amb aquest inici de temporada. Joan Al, què tal? Com estàs, majo? Bona nit. Hòstia, 93 programes, qui ho havia de dir, no? No som ningú, eh? Bon, mira, escolta, encara estem aguantant, Resiliència, es diu. Com estàs, xato? Bé, amb ganes de començar un altre cop, un altre any, encara que sembla que cada cop que acabi la temporada se't passen les ganes, no? Jo et volia preguntar si aquesta temporada ja és la teva última o continues amb aquesta farsa? Jo sempre dic que ja serà l'última, però sempre m'acabo enganyant. Bueno, és el que té sent més de Lleida que el pal de la bandera, va. Albert Carbó, bona tarda, bona nit, com estàs? Bé. No sé com ho he fet, però torno a estar il·lusionat, esperançat i amb ganes de creure'm aquest superprojecte, de que traurem categories entremig, de que pujarem, de tornar a somiar, de tornar a enfadar, de tornar a disparar i de tornar a convèncer de continuar. Vinga, va, el rifle el portes carregat? Avui sí. El portes aquí a tope. Sí que ho he fet, eh? Jo veig aquí uns quants gots buits. Ara en parlarem dels gots buits. David Terés, majo, com estàs? Primer de tot, gràcies sobretot als de Barcelona que heu vingut expressament avui per gravar. Sou els meus ídols. No podíem faltar, la gent d'aquí no podíem faltar. A veure, molt de Barcelona, però al final som socis de Lleida. Molt bé. Content, una mica decebut de la temporada anterior, però torno a estar il·lusionat. Sí, sí. Molt bé, doncs content nosaltres de que estiguis aquí i per la feina que fas. Robert Carrabutxes, àlies l'estrella mediàtica de la cova, te saluden per tot arreu, no sé si dir-te Mac Arra o no, dir-te Robert, com estàs, majo? Hem d'estar aquí, no? Hem d'estar aquí un any més, una temporada més... Bé, jo crec que
estem fent un... el que toca fer. Jo estic decebut. Sí? Estic decebut ja? Amb la temporada passada, molt encara. I encara m'està durant, encara em costa arrencar. Bueno, va, segur que ara entre tots mirarem d'arrencar i de que t'entonis, que tu ets fàcil d'arrencada fàcil. Ja vam anunciar el seu fitxatge per les xarxes i això no vol dir que no els rebem com es mereixen. Unes estrelles, autèntiques estrellons del món podcastil a Lleida, senyores i senyors, un fort aplaudiment pels Pols. Els nous fitxatges de la cova. Què tal, Pol? Fitxajones. Pol Molló, com estàs, majo? Què tal? Bona nit a tots. Bé, la veritat és que podríem estar millor. Sí? La temporada passada va ser una merda, per reclar. Però bueno, ja estic il·lusionat, eh? Moltes ganes de tornar al camp d'esports i amb moltes ganes de que comenci la temporada. També deixem-me donar les gràcies per donar-nos aquesta oportunitat al Pol i a mi, que estem molt il·lusionats. Oportunitat cap, perquè d'aquí dos dies us fotreu fora valdres al carrer i us quedareu valdres el xiringuito. Però si amb el fondo ho hem fet perquè no ens fotéssiu fora abans d'hora. Doncs sí, bueno. Estem baixant la mitja de l'altre. Sí. Pol Lampurlanès, com estàs, xato? Lampu pels amics, com estàs, majo? Bé, també. Atença el micro, perquè si no els companys de Twitch no ens sentiran. Molt content també d'estar amb vosaltres, agraïts d'aquesta oportunitat. Després de la temporada passada, fotut, molt trist per on vam acabar, vam descendre, deixem-ho no. clar. No. Escolta, més valent que tots nosaltres. Ens van posar una categoria entre mig, Pol. No t'he escoltat a molt, tio. Me costa escoltar-me ja. Bueno, primer tot, gràcies per haver fitxat per la cova. Va ser unes negociacions dures aquest estiu, però al final us vam convèncer i molt contents de que estigueu aquí amb nosaltres. Els Pols aquest any formaran part de la cova de manera habitual i a més portaran el Twitch ells de manera habitual, faran el seu programa setmanal a Twitch. Miraran de gestionar tot això. Avui tenim gent connectada a Twitch o no? Tenim... Doncs 31 viewers. Tenim. 31 viewers, que és una autèntica... Un aplaudiment per als viewers. Vinga, va, viewers. Bravo. Bueno, a tots els... Sí. Doncs venga. Si foten un euro per visualització, potser podem pagar... Ja estamos con el dinero. No. Ante l'Atlètic Lleida sempre busquen pas. Sempre busquen. El tresorer. Chaquetero i pesetero. Escolta, qualsevol comentari així interessant, preguntes que ens facin, Pols, d'acord, vosaltres mateixos, no cal que us doni pas, aneu comentant, perquè aquí a la cova el que sempre hem intentat és que la gent se senti que forma part d'aquest projecte, que se senti que és l'altaveu de Lleida i que pugui dir... Vinga, va. Cambrer oficial. Juanal Utiller de l'Atlètic Lleida i cambrer de la cova. Fantàstic. Vinga, va, sense més dilació, vosaltres mateixos, si la gent de Twitch ens comenta coses interessants, no sé si hi ha algun missatget així xulo que ens vulguis saludar o què hi ha. Res, no? Home, però has d'anim... Que ens deixeu treballar, també. Sí, aquí n'hi ha un molt interessant, que és visca els Pols, hòstia. Molt bé, estic d'acord. I aquí el Marc 95 que et diu, grans, quines ganes tenia de la cova. Molt bé. Nosaltres també. Deixis el Barça, eh? Sí. Diuen que deixis el Barça. Ja qui ho diu, això? Comencem fent amics. Ja ho diu bé. L'antinazi 0-0. Bueno, ja aquest és l'Omar, aquest és l'Omar. Una salutació... Si estic aquí... Una salutació a l'Omar, quin cambrer que tenim. Anem a posar una mica d'ordre, anem a començar, perquè suposo que els que ens estan veient volen saber una mica... De què parlarem avui? Avui què parlarem? Parlarem una mica... Primer farem una petita cronologia del que ha passat aquest estiu, que és el que ha passat tot aquest estiu en relació al Lleida Esportiu, i després repassarem una miqueteta tota aquesta cronologia, coses importants que han passat durant l'estiu, plantilla i el que surja. Us animem a tots els que ens esteu veient a través de Twitch i a través del chat, Juan, no fotis tan soroll perquè me cago en Déu, no us sentiran. Home. Que ens digueu, ens foteu els vostres comentaris i preguntes, si teniu preguntes i coses a dir, cap problema, els Pols els comentaran sense cap mena de problema. Dit això, comencem, si us sembla, amb la cronologia de l'estiu, tot això que ha passat a l'estiu, Carbó i Robert, que expliqueu-nos una mica, de manera molt ràpida, què és el que ha passat així més important a l'entorn de Lleida. Vinga, va, Robert, anem a per feina. 24 de maig va ser la roda de premsa del expresident Albert Esteve. 25 de maig. Roda de premsa de despedida de Molo. Encara el maig, el 28. Skoda renova fins al 2026 com a director d'operacions de Lleida. 1 de juny. Club anuncia que Gabri serà l'entrenador del primer equip. 4 de juny. El club anuncia la situació contractual de la plantilla. I també el 4 de juny, Robert.
surt en premsa que el club presentarà projecte de l'annex a la paeria. El 10 de juny. Presentació de Gabri com a nou entrenador de Lleida. El dia 11 també tenim dues notícies. Club anuncia que es poden passar a recollir els carnets de la temporada 2021. Ah. I la campanya d'abonaments i renovació d'abonats. Ah. Ja en parlarem. Gran campanya. Ja en parlarem. Ai, m'avanço ja. 18 de juny. Renovació amb la marca Homa. Gran marca, eh? Gran marca. Les samarretes també estan guapes. Vaya tela, vaya mierda de marca. Les samarretes d'aquesta temporada estan molt guapes, no? Sí, bueno, sí. A mi em recorden l'any passat. Sí. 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 Venga, vamos. Que, hate, que haters que sou. Primeres incorporacions. S'anuncia el primer fitxatge, Roger Figueres del Prat. 30 de juny. Entrega dels carnets de la temporada anterior. Se busca fecha per a l'entrega de los d'este any. 7 de juliol. Es confirma el trofeu Emili Vicente el 20 d'agost contra l'Andorra. 8 de juliol. Presentació de la pretemporada de l'equip. 14 de juliol. Asier Ezaguirre, segon entrenador de Lleida. El dia 16. Eneco Aguilar a Osasuna. El 20 de juliol també tenim dues notícies. El club anuncia que Marc Martínez i Pau Torres no renoven amb el Lleida Esportiu. El 24 de juny, Robert. M'he deixat el 20 de juliol comença la pretemporada i 24 de juny primer partit contra el Huesca. El 26 de juliol comença l'estatge de pretemporada a la Vall d'Aran. Anem a l'agost, dia 2. El club anuncia un acord de fusió amb el grup Elias perquè l'equip de futbol sala que disputa la tercera divisió porti el nom i l'escut del Lleida Esportiu. Per cert, grup Elias a Barcelona és un grup de restauració. Sí, total. Total, que vaig dir, no ho entenc, ara farem un càtering. El 4 d'agost. Segon partit de pretemporada contra el Binèfar. El 7 d'agost. Tercer partit de pretemporada contra el Barça Juvenil. Anem amb guió i tot, ojo, Això, sí, sí, això... Ens ho anava a dir, això. Bueno, ara comencem així i ja veurem com acabem. Sí, ha sigut entre els pols i mira el que ha passat. El 10 d'agost. Quart partit de pretemporada contra l'Ascó. 13 d'agost. Cinquè partit de pretemporada contra el Saragossa B. El 13 d'agost. Comunicat del club explicant els problemes per la no inscripció encara de la segona, a la segona federació. Problemes al Lleida? No, mai. Estàs flipant. 17 d'agost. Sisè partit de pretemporada contra el Tarazona, gran rival. 20 d'agost, un dia per la història. Setè partit de pretemporada contra l'Andorra, al trofeu Emili Vicente. Fantàstic. També el 20 d'agost. El Lleida comunica que per fi ja estem inscrits a la segona. Vamos, 23 d'agost, Robert. El Lleida viatge per segona vegada a la Vall d'Aran per fer el seu segon estatge de pretemporada. Doncs fins aquí la cronologia molt ràpida d'aquest estiu. Gràcies, Robert, i gràcies, Carbó. Anem a parlar una mica d'aquesta cronologia, quines notícies o quins fets voleu destacar. Jo, si voleu, comencem una mica per ordre. M'agradaria que m'expliquéssiu què us va semblar el comiat de Molo. Si comencem una mica des dels finals d'estiu, si us sembla, podem saltar la roda de premsa de l'Albert Esteve o no, o el que vulgueu. La roda de premsa ja en vam parlar suficient aquí. Sí, sí, vale. I de Molo, us volia preguntar... Se m'escapa la risa. És el pitjor, i ho dic en sèrio, amb números. És el pitjor entrenador de la història de Lleida Esportiu, números en mà? Ah, per mi és Oliva el pitjor. Sí. Per mi el pitjor és Oliva, a part Oliva va vindre aquí passadíssim de rosca, no es va enterar de res, i tal com va arribar va marxar. Almenys Molo, crec que, com diu el mestre Escué, se li va fer un com ho diu? Un màster? Li van pagar un màster? Li van pagar un màster? I crec que Molo, almenys Molo ho va donar tot. M'estàs dient el mestre Square, que avui s'ha borrat directament. Avui s'ha borrat. S'ha borrat. Una salutació des d'aquí. D'on estàs, Square? No nos hagas el salto. Llavors m'estàs dient que un entrenador com Oliva, que va arribar amb l'equip psicològicament destrossat, i a mitja temporada, i sense un equip que era seu, és pitjor que l'entrenador que ens ha baixat a segona Real Federació? Per mi tenia Oliva infinitament millor equip que el que teníem aquest any passat. No. Robert, però és pitjor entrenador Oliva que Molo? És pitjor entrenador Oliva que Molo? És que jo sóc millor que Molo. A veure, però... Jo sóc millor entrenador que Molo. Tu t'expulsen cada partit. Sí, però... Amb ell partit sí, partit no. No, una cosa clara. Números en mà, és pitjor Oliva que Molo. Ara, Molo ha tingut una temporada i mitja. Quasi dos. Que ha tingut un Covid al mig per poder demostrar que era millor i no era millor. Això és millor. L'excusa de que no, és que claro, és que...
claro, va venir el Covid, llavors jo ara tenia una ratxa ascendent, saps? Vull dir, ara potser hauria sortit i hauria sortit de l'ascens i vas i acabes amb una quarta categoria que no has tingut la possibilitat d'arribar a la tercera, que era, és que era l'objectiu d'aquell any, vull dir, era puto mantenir-se i no ho vam aconseguir. No sé, jo també crec que ha sigut un any per tothom complicat. Està clar que per Lleida, o sigui, els meus dos equips, que són Barça i Lleida, són els únics del món que el Covid ha fet mal. O sigui, l'excusa de que el Lleida, que he sentit directius de Lleida, molts aficionats de Lleida, de que el Covid, de que no ha entrat gent al camp i que per això no van pujar, tots els equips van estar iguals. Simplement, Molo, per mi el gran error és del club, de contractar Molo, seguir confiant en Molo quan ja es veia que... Sí, tu estàs aquí fotent una reflexió de puta mare i el Juanal, no sé si el veieu per la càmera, perquè tenim problemes amb el wifi, s'ha tallat, no? Sempre que tenim algun problema us demanem disculpes als que esteu a Twitch, i el Juanal s'està posant les botes com si li importara absolutament una puta mierda todo. Juanal, jo no tinc el puto plat aquí davant. Juanal, a veure, tu quina... A veure, Molo es va acomiadar bé, no? Va fer una carta, no? Que això que li agrada tant al Robert, una carta acomiadant-se dels seguidors, ens va deixar de seguir a la cova i a partir d'aquí... Doncs bueno, li desitgem sort, ha fitxat per l'Àguiles, que tu no ho sabies fins fa 4 dies, estàs super fora. Sí, que dius, és que no tens ni puta idea, o sigui, ara mateix no me saps dir 5 fitxatges de Lleida. Jo quan me va bloquejar Garcés, pues me vaig quedar aquí. Què va dir-se quan ha entrat de Molo? Que... No ho sé. Bueno, no va dir com si... Que estamos muy tristes... No, los que, primeros jodidos somos nosotros. Los primeros jodidos son això va dir Molo. Una mierda. Ells estan a l'Àguiles, els importa una merda Lleida, han passat pàgina, han fitxat a Bel Molinero i nosaltres estem aquí amb un altre planeta. I fins aquí Molo. I fins aquí Molo, sí, ja, gràcies, gràcies per tot. Molo, gràcies per deixar-nos de seguir. Venga, sempre hem estat molt mal. Vinga, va, doncs pues, anem a pel següent, no? Gabri García, va ser anunciat, com abans has comentat, no sé quina data, ja ho tinc per aquí, ja no, el guió ja ni el miro. Va ser anunciat com a nou entrenador de Lleida Esportiu per les pròximes, corregiu-me, una temporada o... Dues temporades, amb un projecte... Tres temporades, igual que Gerard Escoda. Vale? Per això estan els joves, me cago. Pols, us pregunto a vosaltres, què us ha semblat el fitxatge de Gabri García? Que us fa trempera, us dona plaer, us aneu a tope amb ell o què us sembla? Va. A veure, no sé què és millor per opinar perquè no he vist ni un partit de Gabri García. Vale, següent pregunta. L'únic que sé és que més experiència que Molo té segur, no? Ha jugat amb més equips top, ha entrenat més... I pels partits que ha fet amb aquesta pretemporada, no és com Molo, que sol volia jugar cap al davanter i ell que la baixi. Jo crec que aquí és més Gabri García és més serio. Bueno, un té... estil de joc, però. Has dit que Molo no és serio? Vale. Exclusiva. Jo tinc una exclusiva també. També? Vinga, va, Carbó, fot-li. No, jo vull dir que he tingut la sort i el plaer de poder parlar amb Gabri per professionals. Ai. I a mi em sembla que és un tros d'entrenador que arriba molt preparat a Lleida i crec que ho pot fer molt bé. Només em fa patir una cosa, que és l'ecosistema aquest Lleida Esportiu, que l'acabi afectant d'alguna manera, perquè tots comencem com som a la casa, però jo crec que és un entrenador que arriba al seu moment més madur i crec que pot fer molt bé. Com... La teva dona i la teva filla, Carbó. M'estàs saludant. Una abraçada des d'aquí a la dona i a la filla. Sí, una salutació. Com t'agrada, Carbó? Xulejar de contactes... No, i de... No. És que Carbó toca altes esferes, eh? Carbó toca altes esferes. Ex-contacte, perquè, bueno, sí, tampoc era amic ni molt menys, sí que anàvem parlant, però, bueno, sí que ara, doncs, pues, bueno... Ja. Suposo que és incompatible ser a la cova... Ja ho sap, que estàs aquí a la cova? Sí, vaig cometre l'error de dir-li al seu moment. Ara ho entenc. La cova i Lleida són incompatibles? Sí, totalment. Jo amb el que deia el Pol, de que a mi el que m'agrada de Gabri és que ha mamat futbol professional de veritat. No Molo, ahí vamos huevos, el capitán de Lleida. No. Gabri ha jugat amb un Barça, un primer equip, Champions, un Ajax, ha estat a Suïssa. Vull dir, coneix molt més i sobretot una idea de futbol. Una idea de futbol que aquí estem faltats fa molts anys d'una idea de futbol. Vull dir, era
arriba, defensa, defensa, defensa. Bueno, des d'Idiaque, segurament. Que Idiaque, bueno, Idiaque, Idiaque tenia ho tenia clar, ho tenia clar. Que era fotre a 300 defenses, però almenys ho tenia clar. Bueno, però el primer any no, el primer any jugàvem a treure-la des de darrere, després ja va rectificar i tal. Doncs pues jo seré l'únic aquí dels que estem aquí que discreparà del tema Gabri. Perquè a mi Gabri és un entrenador que no em transmet gaires coses. Però l'altre no, dia al camp... Sí, no, l'altre dia... Però això és típic, a començament de temporada tothom ens... No, però jo quan va fitxar, jo és que tenia molt clar, jo tenia claríssim que havia de ser Raúl Garrido. Que havia de ser Raúl Garrido pel seu passat, perquè és un tio amb caràcter, perquè és un tio que té experiència, perquè és un tio que s'adapta perfectament a la filosofia i els seus equips juguen bé. Llavors, porten a Gabri, dic, vale, perfecte, però a mi Gabri, què vols que us digui? A mi amb l'Olot no crec que fes una feina extraordinària i després, escoltant la roda de premsa, jo reconec que tinc, me viene el deje comunicatiu. Hòstia, li falten moltes taules a roda de premsa, que segurament el vestidor és un tio que té, els té ben posats i que segurament comunica molt bé, però a roda de premsa a mi m'ha semblat, hòstia, una mica insegur, una mica nerviós. Després al camp, i ara aquí vaig amb el que tu me dius, a mi em va encantar l'equip. És veritat que és pretemporada, que acabem de començar, però a mi em va encantar la proposta de l'equip i em va encantar l'actitud d'en Bell, que no és la mateixa que en roda de premsa, per tant, amb això sí que he de dir... No, i que després que els xavals... Que hagin fet una plantilla tan jove... A mi m'agrada que almenys hi ha com un embolcall de que està fet tot amb una certa idea. Vull dir, agafar les rendes Gerard Escoda... Ara parlarem de Gerard Escoda. Agafar les rendes de Gerard Escoda i a conèixer Gabri, ha buscat un equip jove, perquè jo crec que Gabri li portes a Chavero, li portes a José, li portes a Minero i no saps què. Vull dir, Gabri és un entrenador molt educat, molt educador, molt educatiu, que a uns xavals de 24 anys els poden enganyar, però a uns xavals de 30 i pico no. Vale. Per això m'agrada Gabri. Vale. Tenim algun missatge al chat a través de Twitch? Demanem disculpes a la gent perquè tenim algun problema amb la connexió. Dis-me, Lampu. El Juanpe 722 li diu al Carbó que aconsegueixi entrevista exclusiva amb el Gabri. Hombre, si aconsegueix això el Carbó, directament passa a ser el director de la cova i el que vulguis. I demanem que li posin el número de l'entrada 8, eh? Li posin a Carbó, sisplau. Ja li dicen. Jo vaig conèixer Gabri l'any passat, per una qüestió professional, i vam estar parlant i ja sabia que estava a l'entorn del Lleida, i la veritat que anàvem parlant i anàvem intercanviant algun missatge. Sí que és cert que últimament la cosa està més freda. Jo crec que és el que comentàvem, jo crec que la cova amb el Lleida pues, no acaba de... És com l'aigua i l'oli, saps? Que l'aigua és molt bona, l'oli és molt bo, però junt, pues, no, companys, no acabem... Que està obert a les portes de la cova per Gabri, per Albert Esteve, sí, per Jordi Esteve, per tothom qui vulgui, per Lleida també, i ens faria il·lusió, tenim ganes. Albert Carbó, el nou Ibai de Lleida Esportiu. No l'aprenem, eh? Lampu, algun missatge més que tinguem aquí? No, al... Diuen que canvia el discurs ja, el Carbó. Sí, ah, sí, canvia el discurs. Canvia el discurs. Canvia el discurs. Repeteix, és cabron. Sí, canvia perquè sempre... Algun missatge més per aquí? Això. No, també reclamen a Garrido, que és l'home que per... El... Molt bé, qui ens ho diu? És important que diguis qui ho diu. Mira, aquí diu... Atlètic Merda. Atlètic Merda diu que... és l'usuari, eh? No som nosaltres. Juan, no me mires mal. No som nosaltres. Què més? Tenim algun missatge més? Així important, no. Vale, bueno, escolta, podeu dir cosetes, eh? Sí, anem dient. Ens podeu insultar, també. També. Sí, calvos, boomers i tot el que vulgueu. Teres, m'agradaria saber la teva opinió sobre el fitxatge de Gerard Escoda com a director esportiu, perquè abans de sentir, no? És un jugador que va ser molt important a la història de la Unió Esportiva Lleida. És un tio que de moment està demostrant que és un tio seriós i que a més no filtra res a la premsa. Què t'ha semblat aquest fitxatge del director esportiu i el possible pas al costat de Jordi Esteve? A veure, referent a Gerard Escoda, al primer moment vaig tenir un efecte molo. Vaig dir, hòstia, un tio que és estimat, que tal, que ho va fer molt bé a la seva època i tal, com a jugador. Però què vol dir que sigui com a director esportiu? Que ho farà bé o no ho farà bé? I veient l'experiència de Molo, tenia les meves reticències. Ara, veient els fitxatges i tal com ha fet, perquè els fitxatges que ha fet realment a mi m'estan encaixant bastant, vale? M'estan encaixant bastant, sobretot per edat, per posició, per la iniciativa que tenen i tal, no està malament, vale? Ara, referent al tema de la dimissió o el canvi de junta,
No, a mi no m'ha semblat que hi hagi un canvi de junta. Vosaltres us ho ha semblat? Canvi de junta, bon tema que acabes d'introduir. És una centrada... No. Vamos allá. Jo sincerament, és com un... M'he fet una banda, un pas a la banda, però estàs allà. Jo feia la broma de Berta Esteve, no? Que Albert Esteve se disfressaria Berta de Berta Esteve. I al final no, però quasi. De moment, ni inversors, ni junta nova. Anem a veure, vull dir, encara és aviat, estem a l'agost. Jo ho comparo una mica amb Bartomeu, amb el Barça. Ai. Bartomeu amb el Barça es die que va ser president durant 6 anys, quan el president real estava a la Garjola i era Sandro Rosasell. Així que... Estàs insinuant que Albert Esteve pot acabar la Garjola? Jo continuo pensant... Hòstia, com ens agrada distorsionar la realitat, xaval. Amb el davantal ja n'has tingut prou. Jo el que crec és que evidentment mane qui mane, Marc mane els germans Esteve, ho trobo bé, perquè és la seva pasta, i fins que el dia que no pleguin, manen ells. Més a l'ombra, menys a l'ombra... Però bueno, i amb lo referent a l'Escoda, ja venia de fer cosetes, eh? Sí, va pujar... El Vilafranca l'ha fet ell, la plantilla, que va pujar. Per cert, els aficionats, una abraçada als aficionats del Vilafranca. Un aplaudiment. Un aplaudiment. Ànims. Gràcies per tot. Per mans la ciutat de Lleida. Escalf. Ho podien haver una fet. Una vegada que pugeu, per culpa nostra, Escalf. Esteu a cinquena o a sisena, no sé on esteu. Tenim algun missatge a Twitch o no? Sí, sobre Skoda. Qui? Diu que ells de qui? Neu... Qui ho diu? El Juanpe. Juanpe està a tope, eh? El nou Monchi Esteve. El nou Monchi Esteve, sí. A veure, és que a mi, David, comparar Skoda amb Molo, jo crec que com a molt és que provenen de la mateixa espècie que està per veure. Està per veure, o sigui, no... A la venga, dale. A trabucazo ahí. A mi em preocupava que Jordi Esteve no fos el que fitxava. Vull dir, fins ara, al Lleida, el que ens ha salvat és la parcel·la esportiva. Totalment. Sí, que ara en parlarem. I això ho portava el Jordi Esteve. Clar, que el Jordi Esteve doni un pas, passi a la presidència i deixi al Gerard Escoda tota la iniciativa esportiva i totes... Evidentment, jo crec que estan els dos de la mà, vull dir, Skoda sense Jordi Esteve no decidiria res, estic convençut. Però que siguin ells dos i gent que domina molt de futbol i crec que aquesta categoria, que repeteixo, hem baixat de categoria rotundament, crec que el Gerard Skoda coneix aquesta categoria, vamos, com casa seva. Molt bé. Algun missatge per aquí per Twitch, el Molló? Un missatge de la Marina29. Marina29? Que ens diu, aquí escoltant-vos des de Mallorca, som-hi aquests pols. Vinga, una salutació de Mallorca. Jo diria que potser ens coneix, no? Amb algú de nosaltres? Com has dit? Marina 29. No, Marina 29, una salutació. És igual, una abraçada a la Marina 29. No, però si ens vol invitar a Mallorca, nosaltres ens encantem. Necessitem casa... D'aquí 4 setmanes anem andrats. Anem andrats. Oh, per tant, Marina, si ens vols acollir, nosaltres encantats de la vida. La cova un tour. Ojo que el Juanal... No, això són dels meus. El Juanal li ha abandonat el barco aquest. Ara ell al cap de setmana té que anar al camp de la Rapite. Del Borges. A Hachazo. Vaya defensa el Juanal. No rigueu. Molló, què deies? Sí, tinc una pregunta, perquè Albert Esteve, si us en recordeu, a la roda de premsa, va dir que entrarien uns inversors i no sé què, ara. I que aquests triarien el nou president. Vosaltres creieu que aquests han triat a Jordi Esteve o que encara no han entrat? Encara no ha arribat ningú. La pregunta... Ara ha fet un juego de sillas. Jordi Esteve, van dir que entraria un professional. Jordi Esteve és aquest professional. Bueno, Jordi Esteve és molt professional. Però amb lo seu. Bueno. Està clar que l'inversor no arriba. No, han entrat els xinos, no? Hi ha un xino a la Junta, ara. Els xinos de Lleida. El xino de Lleida. El que fa és un xino a la plantilla. Jo trobo faltar un xino a la plantilla. Un nou inversor ho veia com... Si no tenim un xino a la plantilla, el xino no ficarà diners. A la pretemporada n'hi havia un, igual ara hi ha un al camp. Aquí l'Omar ens diu al xat que encara no han entrat. És que, exacte, jo amb això estic d'acord amb l'Omar, i que no serveixi de precedent, que estem a l'agost, estem al 25 d'agost, anem a donar una mica de temps. Ara no seré jo aquí el moderat i defensor de ningú, però segurament això està per arribar, són processos llargs, hi ha molts diners per mig, vull dir, anem a donar una mica de temps, però sí que és cert que aquest canvi de presidència
ha sigut, no, de la nit al dia, amb alevosia i nocturnitat, una mica així, no? Però bueno. Per cert, m'està escrivint ma cosina. Que és Marina 29? No. La cosina? És de Mallorca? Una abraçada, Sandro, t'estimo molt. Si us sembla, jo hi ha una cosa que m'agradaria que comentar abans de passar al tema esportiu, que segurament a la gent li interessa molt, és el tema de la campanya d'anonaments i com s'ha portat això. Fuera. Creieu de que... Fuera. No deixaria acabar. I vull preguntar al Carbó, perquè avui veig que té l'escopeta carregada. Creus que fer un tuit cada 2-3 dies o un tuit diari és la millor campanya d'anonaments de la història d'un club de segona ref? No l'han fet, això. No. Li donen a reenviar. No és la millor. Jo crec que està molt ben pensada i molt ben treballada. No hi ha hagut campanya, collons. El que també és cert que pot ser molt complicat amb la conjuntura actual fer algo diferent. Hi ha hagut coses de comunicació que m'han agradat molt del club, eh? És cert, aquest estiu. Sí? Com què? Com l'estat de la plantilla que vam fer a l'acte... Quan va acabar la temporada i van dir... Això t'ho compro, sí. Estic d'acord. Em va agradar la transparència. El tema de fer un descompte als que han pagat aquest any també em va agradar. També em va agradar. Sí que és cert que, bueno, jo crec que s'hauria ser més agressiu amb la comunicació, amb la publicitat, anar a buscar més socis. Jo crec que aquí els pesa els 11 anys que porten al club i l'estar fins a les pilotes de moltes coses, però bueno, això no els exonera de que al final, si volen més gent al camp, doncs han de fer coses, han de fer coses. Mm-hmm. Tenim algun missatge més? Vosaltres aneu xerrant, que el Juanal s'està fotent... Sí. El Juanal s'està fotent tibio, sí, cabrón. Porta tres dies sense menjar. Està en puto plano, és que, fotent. Xaval, que t'estan veient, jalar, respira, cabrón. Què ens diu la gent a Twitch? Jaime Mundo Celeste ens diu: bona nit, amics, molta sort enguany, i si necessiteu alguna cap cosa a les tres visites que heu de fer a Eivissa i Formentera, ja sabeu. Una salutació als companys del podcast Mundo Celeste, que és el podcast de l'Eivissa, que ha pujat a segona divisió. Molta sort a segona B, perquè ells sí que estan a segona B. Ells estan a primera Real Federació. No, ells estan a segona divisió. A segona divisió. No, perdona. Van empatar contra el Màlaga. Perdoneu. Molt fart. I escolta, Javier, no es diu, o Jaime? Jaime, t'agafem la paraula, tranquil, que hi anirem, eh? Vull dir que... Eivissa sempre és una bona plaça. Sí, hem d'anar dos o tres vegades. Algun missatge més al xat? Hem descobert qui és la Marina 29. Ah, molt bé, qui és? És una amiga de ma germana que està a Mallorca mirant el directe. Bravo. Amiga de ta germana, eh? Gràcies, bueno, Marina, no preguntaré res més. Vamos, que no tenim pis al final. No, bueno, escolta, tenim el Jaime que ens... Sí, ja en tenim una a Eivissa, tio. Un cop de mà. Per tant, el tema de la campanya d'abonaments no us acaba de fer el pes, no? No existit, xos, no ens enganyem, hòstia, és que m'he cantat. Ja fa temps que aquí a Lleida en parlem de coses de tonteries. A veure, tu vols presentar una campanya, baixes a quarta divisió, jugues contra el puto Prat, contra l'Andratx i contra l'Europa, i la campanya de socis que fas és cada 3 dies o cada 2 dies penges al mateix tuit de dir: aquí campanya us podeu abonar. Això per mi no és una campanya d'abonat. Copiar, pegar. No és una campanya d'abonat que vulguis reclutar gent, que vulguis donar il·lusió, que vulguis... Això res. I els carnets que encara ens hem d'anar a buscar. Bueno, això... I que no sabem quan hi anirem. Això el club està treballant a poc, Pol, és que macho. A veure, tenim massa pressa, estem molt àvids i tenim molta gana de Lleida Esportiu, però se li ha de donar el seu temps. A veure, només portem un parell de mesos d'estiu, per tant, donem-li una mica de temps. A més, portant el club 3 persones o 4, és complicat gestionar tots aquests temes. A veure, des d'aquí a la cova també ens oferim a donar un cop de mà amb el que sigui necessari, com sempre hem dit i com sempre ens hem comunicat amb el club, esperant resposta fins a dia d'avui. Dit això, no sé si voleu comentar algun tema més de la cronologia, no sé si voleu parlar del tema de la comissió social, o potser ja no val la pena. Des d'aquí una salutació als Blues Nord per la tassa tan maja que em van donar l'altre dia. No fallen, els Blues Nord. L'altre dia al camp els van veure. Molt bé, gent molt maca, també hi havia un sentiment. A veure, no fallen, el Marc del Rudes, vull dir, aquesta gent no falla mai, i des d'aquí... Exacte. Sí. Els de sempre. Que per cert no sabem quants són d'abonats. No sabem si són 100, 200, 500, 1.000... I això de la comissió social què és?
Això de la comissió social, doncs mira, els padres. A veure, Juan, tu que estàs molt involucrat aquest any amb el Lleida Esportiu, què ens pots dir de la comissió social? Això de la comissió social, quants anys fa que dura ja? Perquè jo és una cantarella que sento, o sigui, que em sembla molt bé, no? Perquè trobo que és una cosa que seria molt útil, i dic seria perquè independentment de que existeixi, si existeix, que crec que és així, hauria de servir per alguna cosa. I aquesta cosa, què seria? Pues potser per començar a donar una mica de llibertat amb aquesta comissió social, perquè si al final les decisions es prenen els mateixos, pues, com sempre, pues, totes les idees no arriben mai a cap lloc. Perfecte, Juana, ja pots començar, ja pots continuar menjant. Deixa'm algo perquè tu estàs fotent tot. No sé si tenim alguna coseta més al Twitch. Us animem a que ens feu preguntes o comenteu cosetes, les anem comentant amb els pols. Bueno, el Robert ha dit que podien insultar. Sí? Estan fotent en pala, Robert. Sí, Robert. El conte de Atlètic Merda. Atlètic Merda, que li està te dient? Te diu que sol penges coses del Barça. Jo estic d'acord. Estic d'acord amb Atlètic Merda. Fa 38 anys que sóc soci del Barça. Com que de pensar amb l'Espanyol? No. Que t'ho facis mirar, O sigui, a mi em fa gràcia perquè a Lleida sempre hi ha hagut la sensació de que o ets de Lleida o només pots ser de Lleida, ni de conya. Jo sóc del Barça i sóc de Lleida. I del Barça ja ha rajat prou, vull dir, crec que sóc soci dels dos equips que han passat un estiu més lamentable de tot Catalunya. I ojo que té mèrit, perquè aquí normalment la gent que diu molt i és primer del Barça i després de Lleida, vull dir que a mi ja m'agradarien a més d'un Robert. Què vol dir que passi del Barça? Diumenge aniré al Camp Nou, l'altre divendres passat va anar al Camp de Lleida. Es tracta de recolzar això, la patata. La patata. La patata. Vinga, va. Anem avançant en temes perquè si no farem salat. David Terès, repassem una miqueteta l'àrea esportiva, els jugadors que segueixen, els jugadors que tornen de sessió i les baixes més destacades que ha tingut la plantilla de Lleida Esportiu. Sí, sí. Doncs mira, així en resum ràpid, ¿vale? Sí. Segueixen Víctor, Pla de Vall, Yasser, Toni Vicente, Araujo, Joanet, Alfa, Fal i Nico. Aquests dos últims no sabem encara què passarà, però bueno, de moment encara estan a la plantilla fins que s'acabi. Llavors, jugadors que tornin de sessió, tornen Mejía, Rusi i Sanku, que venen del Vilafranca. Modest, Sanku. Per cert, Rusi fa dies que ha desaparegut del mapa. Totalment, no sé on està. Bueno, ja apareixerà. Va tornar de sessió. Està per allí. I Abraham Minero. Ja apareixerà. Abraham qui? Minero està en un asilo. Abraham qui? S'ha jubilat ja. Abraham qui? Sí, sí, sí. Són que també tornen de sessió. Espera, abans de tornar de sessió, tema Nico. Tenim clar que no tornarà, no? Jo crec que no. Que no tornarà, arribaran de moment no se sap res, però no, jo crec que Garbo. Però a veure, vull enviar també una salutació a Nico. Vinga, una salutació des d'aquí a Nico. Mira la càmera. No, perquè a veure, Nico, tu estaves al costat del president i de Jordi Esteve quan te van presentar i van dir que tenies contracte fins al 2023. En aquell moment i durant tot l'any no se't va acudir dir o pensar que tu pensaves que havies firmat fins només un any? No, i eres un panoli que venia de l'Adam juvenil i que aquí et vam donar l'oportunitat de jugar a segona B. No, i que em sembla, o sigui, em sembla que ens prenem per tontos o no ho entenc, o sigui, que el club és el que és, ja ho sabem, però macho, has estat un any a veure que t'havien falsificat la firma, que i a més vés a entrenar, fill meu, vés a entrenar amb l'equip fins que haguis marxat, que tots els treballadors d'aquest puto país han d'anar a treballar 6 mesos ni que no cobrin, i a tu t'estan, o sigui, vés a entrenar i després ja marxar, és que no és ningú, és que estic intuant. Tot un gran exemple pels xavals que pugen el dia, no feu això. És que es creu en deus. Teres, anem amb els que tornen de sessió. Nico, si quieres irte, paga la pasta, nene, paga la pasta. Está calent, está calent. No, és que té tota la raó, té tota la raó. Vale, altres que tornen de sessió són Modest, que ve del Binèfar, i Lamin, que torna del Fraga. Lamin, ojo Lamin, que yo me la casco con Lamin. Te la casas con Lamin, bueno, vale. Me estic imaginant la imatge. No, jo no. Ja jo, no, no. Jo no me la imagino. Des d'aquí un ja menor. Des d'aquí demanem perdó als pares dels Pols. Venga, va. Quines són les baixes més destacades? Les repassem del tirón i després si voleu comentem. Vale, les del tirón, perquè les dues primeres ja són les més sonades, que són, sí, Pau Torres i Marc Martínez, José Simic i Cano, Molinero, Raúl i Eneko Aguilar. Vale, d'aquestos, si voleu podem parlar, no sé, què us va semblar, sobretot la marxa de Pau Torres, més que la marxa de Pau Torres,
com va marxar, no? Pot ser un jugador que és el jugador amb més partits de la història del Lleida Esportiu, Molló, com vas veure aquesta sortida de Pau Torres? Bé, doncs em va xocar bastant, no? Perquè té el fill aquí, té la nòvia aquí, i és raro, no se sap equip, és un molt bon porter, i no sé, així sortir sol per Twitter, un comunicat i ja està... No sé, és m'estàs dient que la política de comunicació de Lleida Esportiu no va fer les coses correctes? No, no. Pol, pots no contestar. Que són de sucre, tio, que són de sucre. Jo fent preguntes, home. No, pots negar a contestar, Pol. Ja contesto jo, Pol. Becarios, no. Lampu, no sé si voleu comentar alguna cosa més de Pau Torres. Jo sí, vull comentar coses de Pau Torres. Jo crec que a la roda de premsa de Skoda, de presentació de Gabri, Skoda hi ha un moment que diu que hi ha jugadors veterans a la plantilla que aquest any havien fallat en fer un pas al davant, adoctrinar els joves. Jo crec que era un missatge també potser per Pau Torres, no? Un jugador veterà que potser al seu moment no va fotre 4 megagondeus. Jo crec que a sobre no es van posar d'acord amb el sou. I punt i a part, aquests missatges melancònics per Twitter, aquestes cartes d'amor profundo, a mi em tenen fins als nassos, Pol. Fins als nassos. Jo crec que a Pau se li va fer una oferta, devia ser baixa, i Pau devia dir jo aquí no em quedo si no em sento valorat. Però si Pau Torres és el jugador amb més partits de la història de Lleida Esportiu, que és un tio que no ha donat mai cap problema, que sempre no ha dit una paraula més alta que l'altra, no el despedim com Déu mana, a la sala Carmelo Moncayo amb el president al costat, a qui despedirem així? Mai, però això ja ho sabem tots. No, bueno, jo pregunto. No tractem bé als nostres jugadors, no els tractem bé. A Siviero. A Siviero. Necessito una mica de essence alcohol, més que rep pel tema Twitch, que no ens poden banejar. Ens poden banejar. Són tot essence alcohol. Aquí totalment. Jo estic amb antibiòtic, per cert. Se nota. Jo el que veig és que amb Pau, per exemple, aquesta falta d'empatia del club l'hem vist moltes vegades, però moltes vegades. És el que diu en Xus, si no despedixes al jugador amb més partits de la història de Lleida, amb pancartes, amb focs artificials, quan ho farem? No ho farem mai. Però també per fer una pantomina a l'estil Barça-Messi, on es veia que Messi estava fins a la polla de Bartomeu, que el volia disparar amb un fusil i no podia, una mica així... Bueno, igual és Pau que no ha volgut una despedida així. Tampoc bueno, ho sabem, com que no ho sabem. Però, no. Bueno, Pau no hi és, però els que sí són i estan molt actius al xat són els cobayes que ens estan escoltant i ens està veient. Vale. Molló, sí. Foli. Començarem per més cojons. Hombre, més hombre, cojons. Hombre. Que després de dures negociacions per ser el cap del departament dels memes, al final no hem arribat a cap acord, però bueno, si vols enviar memes gratis, ja saps on... Vinga, Foli. Ens diu que Pau anirà a l'Atlètic Lleida. Juana, te miro directament a tu. Tens alguna informació? Ens pots dir alguna cosa, Juana? Jo crec que el Pau és suficientment intel·ligent per saber que no hauria d'anar a l'Atlètic Lleida. Que no hauria d'anar a l'Atlètic Lleida? Molt bé, Juana. És la declaració que tots volíem escoltar. Fantàstic, Juana. I un altre, dient també el qui Atlètic diu? Merda. Atlètic Merda també, no? Està molt actiu aquest, sí, Atlètic Merda. Sí, molt. Álvaro González. Álvaro González? Igual a Monterde. No, home, no fotem. El hippie. Compro. Sí? Compro. Sí? Compres a l'Atlètic Merda. Monterde l'he vist una estoneta. És un paquet. I hauria d'estar a Levante. Que la red. Àlies el hippie, no? Que li deien. I va arribar amb més quilets que jo a la pretemporada. A banda d'Atlètic Merda, hi ha algú més al xat que faci hi ha comentar? Hi ha molta gent. Romar, el Santi... Quants espectadors tenim ara mateix en directe? Ara mateix 23. Me sembla molt. A la pròxima connexió diguem que en tenim 55. Encara que siguin 20. No, però ells ho podem veure. Tu ets un boomer i no tens ni puta idea com funciona això. Que és en evidència. No sé si voleu comentar alguna baixa més destacada, Bel Molinero. Jo, Marc, estic molt content. Sí? Sí. Estic molt content de que ja no estigui a Lleida. Crec que era un paràsit. Pues no. crec que porta... És així, era un paràsit. Rajes, Sí, no, bueno, ve calent. Rajat, però sí. Marc no pintava absolutament res. Però si era el meu jugador de Lleida. Tapava portes a Joanet, a gent de casa. Marc, suposo que acabarà... Jo el veig per Eivissa. És que està molt acabat, a mi em sap greu, és bon xiquet. A mi, jo sempre he sigut molt hater d'en May, però és un tio educat, correcte, que no ha dit mai una mala paraula, que jo crec que és un bon professional. El que passa que pues és de vidre, ja està, fins aquí ha arribat el seu físic i ja està. Jo no... Les lesions l'han matat. L'han matat. No està bé per molta cosa. Per no tindre lesions t'has de cuidar,
Sí, bueno, escolta, ja, però hi ha un moment en què les lesions és una cosa que se va encadenant. Però això és un paràsit a la puta calle. Venga. Ja està. Ja està. Ja està aquí les notícies. Anem a repassar amb els pols. Com ha estat aquest mercat de fitxatges de l'estiu de Lleida Esportiu? Pol, Lampu i Molló, ens comenteu una miqueta quins jugadors han vingut a Lleida Esportiu amb aquest mercat de fitxatges d'estiu, amb Gerard Escoda sota el braç. Anem per posicions, comencem la porteria, Ramon Vila. Doncs sí, Ramon Vila és un jove porter que ve del juvenil A del Futbol Club Barcelona. Ha fet tota la formació a Camp Barça. Porter amb bona envergadura i alçada, bon joc aeri, bona sortida de pilota i és un porter amb bon caràcter i sota pals. Aquí jo voldria proposar un minitema de debat. Ai, ai, ai. Qui hauria de ser el porter titular? Sí, sí. Víctor Vidal. Ja. I aprofito per dir... Aquí ens toca la patata. Peixat, sí, sí. Que Víctor suplent. Sí, sí, no, i el Santi Gramunt, el Santi GT13, ho està dient directament aquí al xat, està dient, ei, vosaltres què creieu? Víctor, m'agrada molt que el Santi Ramon Vila preguntes. Una abraçada, Santi. Fidel seguidor, Sí, que Santi gran. Per cert, estàs convidat a venir quan vulguis. Mira, si vius per aquí i te vols atensar, doncs mira, patim la xerradeta aquí al Cantamanyanes, que per cert, ens estan tractant superbé. Estem menjant molt bé, estem bevent molt bé, no sé si es nota. Juanal? Té la boca plena. De què parlàvem? Jo tinc bastant clar. Jo crec que el titular indiscutible serà Ramon Vidal. Ai, Ramon Vidal, Vila, Ramon, Vila, Ramon Vila. Jo crec que si ve aquí, si un tio que surt del juvenil A i amb tot això que ha hagut del Barça, que ha hagut un cachondeo d'any, Ramon Vila fa 5 mesos havia de ser el porter del Barça de la temporada que estava bastant encantat. I li van preguntar a la roda de premsa. Per això, era un tio que estava molt encaminat allà. Què ha passat? Pues, mamoneos de sempre, xavals avis fora. No ens oblidem que és nascut al mateix poble que Gabri. Ai. Té el mateix representant que Gabri. Ai. I crec que si ve aquí és perquè Gabri a Lleida li ha dit, xato, vine que jugaràs. Vine que seràs titular. Jo crec que no vindrà aquí. Tot i això, som molt de Víctor. Molt. I ens agradaria que fos el titular, sí, per tindre una oportunitat. Però ho veiem negre. Lampu, ai, Molló. Sí, Pixa91 ens diu... Com, Pixa? Pixa91. Pizza o pizza? Pizza. Vale. De Pikachu. Venga. Sí. Víctor Vidal té el fallo de que no parla al camp. Sí, que no crida. També. Bueno, jo no sé. Sí, bueno, és ara quan va sortir Ramon Vilà, als 10 primers segons va fotre 4 crits i vam dir, hòstia, aquest tio... Un porter ha de parlar, i Víctor parla poc. Bueno, jo sí que l'he vist parlar, el que passa que, bueno, pues sí que és cert que se l'ha de sentir una miqueteta més. Continuem, anem avançant, perquè si no, no estem només amb Ramon Vilà, que és el porter. Anem amb els defenses, i és que ara direm tres que són del Prat, venen del Prat, hem fitxat a mig Prat. Molt bé. Començarem amb Roger Figueras. Doncs sí, 24 anys, com hem dit, president del Prat, sí, m'he confós, perdó. Central de perfil dretà i en moments puntuals també pot jugar de lateral. Centralaco, Un centralaco, vam veure l'altre dia a l'Emili Vicente i per mi va ser, si no el millor de l'equip, amb Moja, un dels millors. És una passada de central. Diego Garzón. 25 anys, a la banda dreta, ja sigui de carriler o de lateral. John Neskens. 27 anys, lateral esquerre, tot i que també pot jugar de carriler, amb altres equips també va jugar de central esquerrà, un jugador tècnicament molt bo, que interpreta molt bé el joc i té bones arribades a la zona de tres quarts del camp. Aquest ja no és del Prat i és Arnau Gaixas. 23 anys, procedent del Saragossa B, central de perfil esquerrà, bon joc aeri i bona sortida de pilota. Alejandro Pereira. 19 anys, central que arriba de l'Europa juvenil. Ojo amb aquest. El nou Nico. ¿Eh? ¿El nou Nico? Bueno, crec que té molt bona pinta el xaval. Central amb una capacitat en el joc aeri important, en estratègia ofensiva ha marcat bastants gols. És dretà però pot jugar en el perfil esquerrà i té també molt bona sortida de pilota com molts altres centrals. Pedro Inglés. 24 anys, arriba de l'Oviedo, jove però experimentat i teòricament ha de ser important.
Aquest serà el gran bluff de l'any. Sí. Pedro Inglés. Vols dir? Sí. Sí. Portem molts bluffs que es diuen Pedro, no? A Lleida. Bueno, a veure, Martín no va ser un bluff, eh? Cuidao, eh? Va ser un bluff a la segona volta. La segona volta. Tot l'equip va ser un bluff la segona volta. Sí, sí. Què va passar allà? Un dia ho hem de ser això. El famós penal... No ho hem parlat mai, no? Això a la cova? No. El tema del penal de Juan Topel... No, però ho hem parlat, però no sabem la veritat. Ni la sabrem. Ni la sabrem. Clar. Un record a Gerard Vallejo. Que ens segueix. Clar, per això, per aquí anava. Ara que ha passat temps, el portem i que ens ho expliqui. Gerard Vallejo encara ens segueix, cosa que Molo, Garcés, Martínez... Hi ha molt rencor. Li acabes de dir paràsit. Jo també, però macho, a veure... O sigui, no, a veure, la cova sempre fa bo, tio. No te pots fotre així. Sí, perfecte. Vale, què? Senyor Pautor. Vinga, mira la cova. Només ha faltat que ens aginollessin davant teu durant aquests anys de la cova. Marxes de Lleida, deixes de seguir la cova... Per què, Pau? Què t'hem fet, Pau? Per què? Què t'hem fet, senyor Pau? Ara he cridat massa. Així no, Pau. Continuem, que si no ens allarguem. Anem per Alejandro Pereira, potser? Vale. No, cada dia els penses... Ah, hòstia, imagina't. Ah, sí, Pere, imagina't. Un altre Álvaro. Álvaro Martínez. Ai. 19 anys, lateral esquerre de Castelló, que arriba cedit pel Betis, on ha jugat el juvenil A. Perfecte, dels defenses, així ràpidament, algú que us hagi cridat l'atenció, que us hagi agradat, o el que em vam veure l'altre dia a la Milicente, jo he dit que Roger Figueres em va encantar. A mi m'agrada molt que haguem fitxat tres tios del Prat. Vull dir, de Pedro Lodol era... Sí. Haguéssim pogut fitxar del Prat també Pedro Lodol. Sí, hem fitxat a tres defenses que l'any passat van quedar els penúltims de la Lliga, però ara estem contents. Però va pregunto, ho dic perquè potser m'he d'acostumar a nova realitat i... Va ser un dels equips que menys va encaixar de la categoria. Perquè a mi fa 3 anys me diuen que dintre de 3 anys m'il·lusionaré perquè pitgem a 3 tios del Prat que acaben de baixar a tercera divisió. Bueno, però saps que el Prat va baixar per no marcar, va ser dels equips que menys gols van queixar. Fa gràcia el Juan el que diu això quan no sap ni un jugador de que ara se'ls està mirant i no coneix a ningú. I tu, hòstia, hem fitxat un altre Álvaro González. No, Álvaro Martínez, Juan, que no te n'enteres. Lampu, què tens per aquí pel xat? Mira, Jordi Etxe. Hombre, enhorabona, xus, i als teus companys de la cova per la iniciativa. Molt bé, gràcies Jordi Etxe, un crac a la fotografia i a Lleida en joc. Més. Santi Gramunt, Pereira, quines sensacions us dona? Penso com Carra, cuidau amb ell. Cuidau. A mi, jo vaig jugar a l'Europa 6 anys, que és un tio que ve de l'Europa, i sé que l'Europa és una gran escola, i m'agrada perquè se li veu soltura, vull dir... L'altre dia va entrar 3 minuts de centrada esquerra, com el que dius, que és un perfil que no és el seu, teòricament, i ja se'l veu amb morro. Jo vull jugar amb morro i té 19 anys. A mi m'agraden molt. Jo aquests jugadors m'agraden, venen amb gana i m'agraden. Què comenta més la gent al xat de la defensa? També el Santi Gramunt sobre Neskens, que és molt bo ofensivament, però defensivament... En crea inseguretat. Passa que vam jugar com amb tres centrals, no? Vam jugar amb tres centrals i ell pot jugar a dalt. Jo crec que jugarà de carriler, sí. De carriler amb, ideal. Amb tres centrals. I a part feien com una... Es canviaven amb Colau. És com un 3-5-2 una mica raro. Sí, anaven intercanviant les posicions. Sí. Anem amb més missatges si n'hi ha al xat. Algun missatge més, no? Ens preguntaven on està el Vallejo ara mateix. Ho preguntava el Juanpe. El Juanpe. Això us ho podia explicar jo. Vinga, va, explica tu. Juan Al... Exclusiva. Està pel Segre, no? Jo me'l trobo de tant en tant per l'Atlètic Segre. Vull dir, què està fent, no ho sé. Vull dir, a nivell personal no sé el que fa, però que és un tio que li agrada el futbol i que està bastant pel Segre, això ja t'ho puc dir. Jubilat. Igual viu aquí al costat. Escolta, si estàs veient, Gerard, ja pots baixar aquí, fem aquí unes cervesetes i unes braves, sense alcohol, tot això. Continuem ràpidament amb els migcampistes i anem donant-li canya amb el tema del Twitch, va. Comencem amb Gastón Alonso. Té 20 anys i és procedent del filial del València. Mig centre defensiu, se li dona bé recollir pelotes entre els centrals. Té bona distribució i constitució forta. No jugarà ni a les canigues. Perfecte. No sé ni per què l'hem dit ja. David López. Té 24 anys, a mi aquest personalment m'agrada molt. Arriba del Vilafranca, després d'aconseguir l'ascens a segona RFF, sent una peça clau. Bueno, ascens, entre cometes. Jugador polivalent al mig del camp, pot jugar de 6, de 8 i fins i tot de mitja punta. Joan Morterde. 23 anys, procedent del filial del Llevant.
mitja punta per dintre en perfil esquerre, però a la seva millor posició és extrem dret. A més, és habilidós. I aquest Joan Monterde va debutar a primera divisió amb el Llevant. Monterde, alias el hippie, que sembla fa una pinta una mica així rareta. Què més tenim per aquí? Tenim alguna cosa més de migcampistes o anem ja als davanters? No, no, més, més. Més? Vinga, fot-li. Alejandro Forné, més conegut com a Colau. Com, més conegut com l'alcalde. Jo l'he batejat com l'alcalde. L'alcalde. Alejandro Colau, l'alcalde. L'alcalde. L'alcalde, no? Prové de la penya deportiva, banda esquerra de l'atac, especialitat en pilota aturada, faltes, corners, etc. Me gustas, Colau, me gustas. M'agrada molt a mi. Sí? El votaràs a les pròximes eleccions? No. Dels migcampistes, no? Hem acabat amb els migcampistes. Sí, anem als davanters. Anem als davanters? Vinga, anem als davanters. I començarem per un molt bo. Per l'estrella. Moja Keita. Moja Keita. 21 anys, procedent del Getafe B, va destacar l'Andorra amb Gabri a la banqueta. Pot jugar en qualsevol posició de l'atac, però principalment per la banda esquerra. Jugador molt desequilibrant, té molt bon 1 contra 1, és un jugador ràpid i vertical. I també per comentar que abans d'arribar a Lleida tenia ofertes superiors, però volia tornar a estar sota les ordres de Gabri. Oh, que bonic l'amor. Una història romàntica. Mira, aquí crec que el divendres vam anar al camp Xus, jo i el Gol. Jo feia temps que no veia un increïble, jugador amb increïble la camiseta del Lleida tan determinant. Jorge Félix. Quan comenci la temporada, però realment vam flipar. No, sí, sí. Flipar. Estava tot arreu, arribava, no arribava, mossegava, li va fotre una hòstia, un del... Se'ls feia tot, eh? El cas va desmuntar. Un jugador. Està clar que si juga a segona ref a banda de per Gabri, segurament és perquè algun cable pelat té. Anem a veure fins quan li dura la corda, però és un jugador que ens agrada molt. Quin jugador més? Ens falta un davanter, no? M'ha tocat el millor, eh? Andreu Massaonri. Massaonri. Massaonri, Massaonri. Andreu, per a mi. 20 anys. És jove, procedent de l'Almagro de tercera divisió. Davant de centre, té bona definició i molta mobilitat i rapidesa. Ni a l'Escani, que és contra el Tornabó. Contra el Gardeny. Copa del Rei, algú de jugar a Copa del Rei. Si voleu comentar alguna cosa del xat, Molló, sí, ara després... Thomas Shelby ens diu que necessitem un nou. Estic totalment d'acord, un nou com el comer. Algun missatge més al xat? Corderillo ens diu que Moja Keita és Messi en estat pur. Ah. I parlant tema migcampistes, el Santi ens diu que Foul avui estava entrenant a l'Ànex, al marge, mentre entrenava el Lleida B. Lo de Foll, sí, aquesta informació nostre a la grada. Això que diu el Santi sí. És el nostre reporter, el nostre enviat especial. Fa mala pinta això, no, Robert? Quan un jugador entrena part... Jo crec que tenim una plantilla, ho hem parlat amb el Xus, crec que tenim una plantilla ideal perquè tindre dos o tres tios veterans, i crec que tenim Quim Araujo i Foll. Lo que passa que Foll respira algo raro. No ho sé. A mi un tio que no va lesionat a la Vall d'Aran. A la Vall d'Aran. Dos vegades. Sí. Dos vegades, sí. No, jo crec que... No, vull dir, ves amb l'equip, no? Però el van trucar, igual no el van trucar i no el van avisar a la convocatòria. Igual que el mail... De Lleida, igual el mail que no està jugant el fa aquesta penya l'antic Lleida. Igual no va rebre el mail. No va gaire saber el mail del Lleida. Jo, companys, abans que el Robert ens faci un resum de la plantilla, jo crec que vull fer una nova secció jo a la cova. Vinga, va. Que és parlar de les pulles tuiteres, que crec que... I avui... S'ha de parlar de pixats, sí. Del velòdrom, del Sergi Escobar, del pic amb l'amo. Jo crec que és obligat, company. Estàs pixant fora de test, xavi. Bueno, perquè no ho sàpigues, un tuit que ha fet el Sergi Escobar, ciclista olímpic, que és aquí de la ciutat de Lleida, des d'aquí una salutació, queixant-se del mal estat del velòdrom i d'alguna manera culpant els aficionats o certs aficionats de Lleida Esportiu al mal estat d'una part del velòdrom, perquè segons ell doncs, la gent orina i llença objectes en dia de partit i bueno, ha generat una mica de polèmica i bueno, no sé si vols comentar alguna cosa. Sí, no, entre elles amb la Montse, que està dins del club. Hola, Montse, una salutació i que ha sigut interessant. Jo, mira, la tarda estava avorrida i a mi m'ha semblat interessant seguir-ho i no sé que, si algú per Twitch té algun comentari a fer, però a mi m'ha semblat curiós. Jo el que faria és anar a cremar el velòdrom aquesta nit. Sí, per poder fer la mesa, per poder fer ja camps. Amb dos excavadores allí. Però a què volem un velòdrom? Bueno, a veure, un moment, Noel. Aquí el sector ciclista... Ciclistes, aneu a la carretera. A la carretera. Sí, bueno, vale. No marxem de tema, és igual. Tenim alguna cosa de més al xat. Terès, vols comentar alguna cosa? Voleu comentar? Vinga, va. Ja estan rient els pols. Vinga, va. Sense por. Sense por. No hi ha censura aquí. Foli. El Mesco diu ganes de pixar des del gol nord.
Puto Mesco. Puto Mesco. Jo també pisaré Mesco. Thomas Shelby, Sergi Escobar té feimosis. Bueno, per què ho sap, això? Ho sap de ser... De, ha pisat al costat d'ell, li ha vist, no ho sabem. Jo ja l'he pisat, eh? Ja està? Vinga, endavant. I, bueno, i una pregunta que han plantejat. Vinga, ah, sí, pregunta, vinga, pregunta. Va, interessant. Quin nivell li veieu a Sanku? Sanku, Sanku, Sanku. Me la sube el nivell, és un tio. Un negraco de 2 metres. Jo em vaig assustar quan s'ha de tindre amb un equip de futbol, o sigui, i la definició, jo, Robert, la pararinya senta el... Jo sóc un defensa rival. Vec a prop a Sanku i li dic: haz lo que quieras. Yo, vale, yo... Métela, tú, métela. Home, aquest vídeo no el traurà mai del highlight seu, eh? A veure, siguem seriosos. És molt dolent. Molt dolent. És molt dolent, és molt dolent. Abans ho parlàvem... Sí, tu i jo, és molt dolent, però és veritat... Estem a quarta, vull dir. No, no, que sí. No ens vindrà Orgullo ni Messi. Per qui no vau ser al camp, el gol que fot... Sí, sí. És amb paradinha davant del... O sigui, amb una... clàssic, una qualitat. I va fer una celebració al davant meu, eh? Sí, sí. Ah, mira, que, un moment. Per mi que patine. Això m'interessa. A veure, Lampu, què pots explicar de la celebració de Sant Cú? Va fer un sprint per tirar-se per la gespa al davant meu. La foto no tenia bateria. Hola! No. Bueno, a veure, amb les cames, amb els peus és dolentet, però estic d'acord que va a segona ref. Has de tenir un tio que te baixi el baixaneveres, que deia jo l'any passat. Pues ja el tenim. És aquest, per tant... Tu i jo vam veure com els jugadors del Lleida del banquillo arriuen de Sant... Buah, no, Víctor Vidal, diguem noms, s'estava descojonando de cada vegada que Sanku tocava la pilota, quan fa el gol. És la mascota de l'aquí. però que benvingut. Crec que necessitem, tot aquí, en aquesta categoria, necessitem un Sanku, tio. Vull dir, ara, a Vilafranca estan tranquil·líssims sense Sanku, també us ho dic. No troben a faltar. No troben a faltar. Bueno, va. Voleu comentar alguna coseta més de la plantilla? Si voleu, farem un repàs al xat i alguna pregunta més. Ens agrada, sí, que ens feu preguntes, eh? Podeu fer preguntes, ja veu que estem relaxats. Una més. Vinga, va. Se sap algo de Pla de Vall? Espérate, Robert, que ja sé que aquest és un tema. Deu estar l'apartament de Nico. Qui ho pregunta, això? Qui ho pregunta, així. És important que diguem qui pregunta. Pixa. Ara faré una mica de... Vale, sí. Abans de tancar el tema aquest, i el tema Pla de Vall, que ara en parlarem. Teres, Carbó, Juana, voleu comentar alguna cosa dels jugadors que han comentat els pols? I hi ha algun que us agradi especialment? Algú que us faci il·lusió especialment? Abans hem parlat de Colau, de l'alcalde, que fa bona pinta. Hem parlat, evidentment, de Keita. No sé, voleu... Teres. Jo coincideixo amb el que hem comentat abans, de que a mi m'agraden Figueras i Keita, els moja els dos que més. Vale? Bueno. Almenys per lo que he pogut anar veient i com juguen cada un a la seva posició, són de lo milloret. Vale? N'hi ha d'altres que, bueno, que provenen del Prat, perquè ja sabem d'Home Gabri i el que hi ha per allà, i bueno, pues no estic tan convençut, i que crec que jugaran més que altres. Vale? Però així, per a destacar, dos guais, i Figueras i Moja. Vinga, va. Però ja. Ningú parlarà d'Andrew Mesoroni? No. No. No parlarem. I és que per mi... O ja no tenim Vilafranca. No, Vilafranca ja no és filial de Lleida Esportiu. Ja no és filial. Està confirmat. Jo em quedo amb David López del Vilafranca, eh? Jo crec que... Sí, m'agrada molt. Jo em quedo amb David López. És vídeos. Jo crec que li arriba una gran oportunitat i l'aprofitarà. Té una competència complicada. Té aquí Maraujo amb aquella posició, de mitja punta... A veure si aquest any fa algo més, que Maraujo també. Sí, segur que sí. Confiem amb Quim, va. Vamos, Quimet. Hem ficat una categoria més, però a veure si es pot ficar tot, no? Robert, com quedaria la plantilla per posicions avui en dia? Els porters, quins porters tenen Lleida Esportiu a dia d'avui? Bueno, tenim a Víctor i Ramon. Lateral, carrilers, dret. Aquí hem de tindre en compte que si juguem com Gabri ens ha ensenyat, jugarem amb 3-5-2, perquè per tant jugarem amb carrilers, no jugarem amb laterals. I sorprenentment, al lateral dret, al carriler dret, tenim Garzón i Pla de Vall, i també hi ha hagut un tercer nom, que és Lamin, que normalment jo l'havia vist jugar amb el juvenil del Lleida com a segon delanter, inclús com a delanter centre o extrem, i ara el fem jugar de carriler. Jo me'ls quedaria els tres. De centrals, aquí qui té Lleida de centrals? Centrals purs, centrals assassinos, Figueras, Gaixàs, Inglés i Pereira. Vale, lateral esquerra, Neskens, el nou arribat Álvaro Martínez, i ha fet un invent amb Mejía, tot i que Mejía és mig centre defensiu, sí. Però ha fet
pot, com que és esquerrà, també pot caure al lateral. I té unes cames com el meu cap, si imagina't. Doncs, animalíssim. I això ja és molt. Perquè... animalíssim. Migcampistes, què tenim de migcampistes? Clar, migcampistes hem de tindre en compte que tenim molts pivots defensius, com Yasser, Modest, Fall, Toni Vicente, Joanet. Joanet, que amb Molo quasi era segon delanter, ara recupera la seva posició de doble pivot o migcampista. Ojo amb Joanet, que va ser dels millors l'altre dia. I també, ha perdut 70 quilos. Sí. 70 quilos, així sí. De clar. Passat... sí, perquè semblava Dongu, semblava que se l'havia menjat Dongu. Era Dongu, sí. Passat estava gros. Era Dongu. El que passa és que, clar, d'aquests migcampistes, Gabri el que vol que és que el tercer central sigui... el lliure. Va ser Yasser. El lliure. El Yasser o Fall, si es quede. Llavors no sé com ho veurem, però bueno, hi ha molts migcampistes. D'extrems i mitjapuntes. Colau, tenim a Colau i Keita, que teòricament apunten a ser titulars. Mm-hmm. I hi ha Monterde i Quim Araujo. Quim Araujo ha passat, jo crec que al mig del camp ja Gabri veu que li falta una mica de ritme i jugarà com de mitja punta. Mm-hmm. I finalment davanter, segurament la posició més coixa, que segurament arribaran reforços. Tenim a Bakayoko, Alfa. Sí. Ara quan Sanku. Per tant, necessitem un nou com una catedral. Sí, molt Sanku, penya Sanku, però... està molt bé Sanku, però aquí necessitem un nou. Bueno, jo crec lo que anaves a dir, jo crec que aquí la posició a reforçar sobre el paper, jo em gastaria... no sé si tenim un duro o dos, o vindrà el nou inversor. Ara quan vinguin 11 milions d'euros ja podem comprar alguna cosa. Crec, Juan, el que vindrà el nou inversor a última hora i fitxarem un delanteràs. Però... també el delanter aquí sota. Ja em diràs quin delanter pot vindre aquí ara. A la maleta. Bueno, veurem. Ara m'has agafat aquí amb la llofa a la boca. Jo crec que l'equip està molt complet. Crec que hi haurà alguna baixa perquè hi han 25 jugadors. Aquí no hem comptat ja al delanter australià. Exacte. I crec que aquí pues, també pot volar Modest. O sigui, heu fitxat un tio i ara l'heu ficat aquí davant. Heu fitxat un davant. Bueno, a veure què passarà. Heu fitxat el tio. Directament. Heu fitxat. Joan Albert. Estava pensant en Pere Pons, jo. O sigui, el vicepresident de la cova dient heu fitxat, no? Bien. Jo estava pensant en Pere Pons. Jo crec que d'aquí encara volarà Modest. A veure què passa amb Fall. Nico. A veure què passa amb Alfa, que no les tinc totes. Nico ni l'hem contat. Va, Nico, sí, Nico està on estigui. Nico, que mos donin... que mos paguin les canyes d'avui. Bueno, jo crec la penya Gabri. Penya Gabri? Penya Gabri? I a més el que m'agrada més de tots. Sí? Sí, sí? Sí, bueno, a veure si... home, el tio... quants ascensos té? Els calvos tenen el seu encant, eh? Sí, sí, a més, de Súria, un poble futbol... jo confio en Gabri. Bueno, va. Quants ascensos té tot això, Gabri? Els mateixos que Molo. Quants... sí. Són uns faldons. Ja, és que la línia rajave de Gabri abans que arribés aquí... Que ha fet intentar salvar l'Olot. Bueno, ha intentat salvar l'Olot. Jo vaig flipar, tio. No sigueu haters. Clar que sí. He vist que tothom tenia la boca plena i he disparat. No sigueu haters. No sé, voleu comentar alguna coseta més? Jo tiro molt cap a casa. Hem d'anar tancant, abans em veia ma cosina i ara amb un cosí. Miquel, una abraçada. Tenim missatges de la gent. Si no ens feu preguntes, ja us avancem de que tancarem ja el podcast d'aquesta setmana. Per tant, aprofiteu per fer preguntes al chat i per comentar la jugadeta, que acabarem rematant. I quan més preguntes feu i més ens feu xerrar, més durarà això, i si no ho tancarem. L'Alberto Hidalgo diu: és molt bo Mejía. Què més tenim? Sí, l'Albert Hidalgo també diu Andrew pel filial. Elvis Coria? Sí, has dit Elvis Escoria? Elvis Coria. Bueno, va ser un exjugador croat del Lleida, de la Unió Esportiva Lleida. Bueno, pues no sé si és Elvis Coria. No, bueno, que ens ho digui. Crec que serà un fake, perquè és raro, perquè a Lleida, a l'entorn Lleida, a Twitter no hi ha fakes. És raro. Sí, venga. Diu, fitxaríeu a Jonathan Soriano? Mira, hostia, atenció, perquè hem tocat un tema que, Robert, tu tens una opinió en relació a això. Mira, i no estem gens d'acord. El Xus ahir, parlant, el Xus i jo, a part de la cova, parlem de tant en tant. Ah, sí? I em va dir, quin delanter fitxaries? I jo vaig dir, veient el perfil, veient el representant de Gabri, el representant de Ramon Vila, el representant de tal qual, em quadra Jonathan Soriano. Ho va dir, eh?
Sí, va dir, va dir. 35 anys, allò que no tinc. No m'agrada. Està gravat, això? Sí, està gravat. Està gravat. A mi no m'agrada, no m'agrada perquè has de venir aquí, estem defensant que el Lleida està fent fitxatges de jugadors joves amb gana, que es vulguin menjar el món, i portaràs un tio que està de volta de tot. Ja, xus, però tio, però no pots jugar, no et pots jugar la vida amb Juan Albé o què? Juan Al... Està tot gravat, està tot gravat. Sí, després quan passem... Pagues tu, no, avui? Paga el senyor Batalla, no? És això el que estem preguntant ara mateix. A mi m'agrada molt la joventut, però també has de tindre un punt d'experiència. Ara mateix només tenim Quimarà. No tenim ningú més. Sí, però jo suposo que el club està esperant descartes d'equips de primera ref, de segona divisió, ja no sé si tant. Les obres. Però és que un tio de 36 anys que ja ho té fet tot, a mi me fa molta, molta, molta por. Jo aniria més per un tio experimentat, un tipus Eder, manteneu, perfil així amb experimentat, potser més golejador, més Juanto, sí. Un Juanto, no? De la vida, però clar... Això es paga i tal. No sé si hi ha més cosetes. A tu Jonathan Soriano t'agrada molt, eh? A mi m'agrada, sempre m'agrada. No. Soriano i deu més. Soriano i deu més. Fitxem-lo, fitxem-lo. On deu estar Soriano, eh? Soriano ara mateix està treballant de celador amb un geriàtric, allí empenyent camilles. I... On hi ha Abraham Minero. On hi ha Abraham Minero, allí recuperant-se de... Abraham Minero ni l'han trucat. A punt d'incorporar-se amb Marc Martínez. Marc Martínez, no? I Manal, el que passa que es va lesionar a la entrevista. Ah! A veure si ja està. Cabrón. Tenim alguna pregunta o tanquem la barraca? El Santi diu, siguem realistes, o vindrà un descartazo o no vindrà res. Totalment, Santi. Totalment, Santi. El Santi la toca, eh? Estem a quarta, tio. Estem a quarta. És que estem a quarta, vull dir. I no tenim un duro? Home, sí. Bueno, si el futbol sala, el Club Elias, hi ha un bon... Ojo, Club Elias, eh? Reconversió, eh? Ojo, Club Elias. Per cert, ara ens diem Lleida Esportiu a seques. Ja no som ferms. Club Lleida Esportiu, no? El futbol base no es diu Lleida Esportiu. No? Fundació Lleida Esportiu. Un fundació, tio. A mi em dona un mal rotllo lo del fundacions. Aquí hi ha alguna trampa. Ja no, no. A veure, m'estàs dient que els dirigents de Lleida Esportiu estan utilitzant algun tipus de trampa legal o administrativa? Impossible! A veure, Robert. No em vulguis mal. És el Pedrol, eh? Com ho manipula, eh? No. No em vulguis mal. Jo és que he escoltat el nom de fundació davant d'algun puesto i malament penso. I surt molt car. La fundació de l'Atlètic o algo allà. No. Amb aquest podcast no es parla de la llei de Lleida, sinó es per rajar. Sobre el paper, la idea de fundar i fer gran el club. Hòstia, fa 3 anys volíem comprar vam estar a punt de comprar el bàsquet, no? Està fet ja. Està fet. Algun missatge més per aquí o tanquem la barra? Sí, ara ja estem vivint els missatges i després ja fem la ronda final i cap a casa. Jo tinc un tema. Ah, vinga, un tema. Jo vull llançar un tema. Un tema. Que ells vagin i els vinga, va, doncs vinga, fot-li. Pixel91 diu, pregunta, se sap alguna cosa del museu? Mira, és un tema que reconec que a mi m'obsessiona. Des d'aquí, si algú ens està veient del club, sisplau, el Lleida Esportiu té una història, la Unió Esportiva Lleida Esportiu, perquè al final és la mateixa cosa, no ens enganyem, té una història que mereix com a mínim ser respectada i que hi hagi un museu amb trofeus, amb samarretes, amb fotografies. Però tenim trofeus? Bueno, sí, l'altre dia. Emili Vicente. Emili Vicente l'altre dia. Ah, guapo, eh? Bona copa, guapo. Sí, sí. Ja sé que aquest tema no depèn només de Lleida Esportiu, perquè hi ha l'Ajuntament pel mig que ha d'autoritzar les obres, bla, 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 i estem amb lo de sempre. Però, sisplau, un museu ja, no? Jo crec que el club s'ho mereix i els aficionats s'ho mereixen, eh? Però, de moment, sense notícies... Xus, abans del museu s'han de fer moltes altres coses. Bueno, l'annex, per exemple, que... No tenim camp per entrenar els nens. Lo de l'annex semblava que el dia següent ja estava. Començaven les obres de l'annex. Sí. De fet, ara el futbol base de Lleida no sap on entrenar. De fet, parlaves amb l'entorn del club i et deien que ja estaven picant allí a... Jo els he vist fer servir les portes. Demà comencem les obres. Això faroles de porteria. Fa 2 mesos, no, d'això? Però estem al 25 d'agost, tinguem fe... I això... Queda molt! Queda una setmana encara per començar allí, tio. A tot això, totes les prometes que fem i tal i qual, ens estimem a Lleida, eh? Ens estimem a Lleida. Sempre. I no fallem i portem aquí... I avui dormirem al sofà pel Lleida. Sí. Avui el Lleida pagarà sopar. Sí. No? Però... Però podem deixar el número de compte. No, perquè em fa gràcia perquè ara segur... Bueno, al club no ens veu ningú. No ens veuen mai. Però si algun dia el club ens veiés, encara que rajem, crec que diem veritats. No és que rajem, sinó que no callem la boca, no ens amaguem i diem les putes veritats. I així, per això estarem aquí fins que...
Fins que en tanguin la paradeta. Fins que baixem a cinquena. Això no passarà. Home, que llavors vindrà l'interessat. Twitch, cosetes al Twitch. Vinga, va, vinga, va. La proposo jo. Home, va. Bueno, la penúltima, perquè ja el Teres també. Te la deixo, te la cedeixo. Igual és la mateixa. Vinga, va, sisplau. Van anunciar que Emili Vicente seria el capità per aquesta temporada. No, Toni Vicente. Toni Vicente, sí. Toni Vicente. Toni Vicente. La temporada passada va jugar 3 partits. Sí. Creieu que, bueno, s'ho mereix? No sé, què en penseu d'això? A veure, vull escoltar primer al Juanal o al Carbó o al Terès, que són els que menys potser han parlat. Jo per la roda de premsa que va fer l'any passat, a la qual va dir tinc una trempera tremenda, ja hauria de ser capità. Vull dir, ja està, necessitem gent així. Sí? Que motivi. Carbó, tu jo què? Estic a favor. Juanal, no saps qui és Toni Vicente. Que no, però bueno. Juanal, Toni Vicente és el fill de Emili Vicente. Sí, ja ho sé. Vale. No ho sé, jo podria pensar que hauria de ser algú més, no sé, més contrastat o algo, però bueno, és que tampoc vist lo que hi ha a la plantilla, pues ja m'està bé, no? Vale. A mi, abans de que sigui un altre, que ho sigui algú d'aquí. El Robert me sembla que pensarà igual que jo. Me sembla bé de manera simbòlica, però no ens enganyem. Toni Vicente jugarà molt poquet aquest any al Lleida Esportiu. L'altre dia per mi va ser el pitjor del barri. Va començar bé la primera mitja hora, però quan el físic no li va aguantar. Jo crec que un capità ha de tindre cert pes, vale, que està clar que sent els colors com nosaltres, vull dir, i que està molt bé que senti els colors i se senti identificat i tal, però crec que un capità ha de tindre un pes i l'altre dia em sembla que va acabar sent capità Quim Araujo, si no m'equivoco. Mm-hmm. I crec que Quim Araujo, tot i que porta un any al Lleida, de cara als àrbits, de cara... I que almenys ha vingut a entrenar, no com altres. Jo crec que dintre de tot això està Vicente, deu estar Víctor, per collons. Mm-hmm. Víctor és més del Lleida que el Juanal. Tampoc és broma. Araujo i... Cabrons, tio, que jo no sé escut aquí, eh? Us enfoteu del Juanal, però d'aquí segurament és el que té el número d'abonat més baix de tots. I has perd pocs partits quan pot. Vinga, Teres, última pregunta, repassem el xat per acabar i ronda final de comiats. Sí, jo, a veure, el que vull comentar és tornar una mica a la part més esportiva, ¿vale? En tema de tàctica, és veient els fitxatges que s'han fet fins ara, quina creieu que serà la tàctica que decidirà Gabri a l'hora de fer els partits? Creieu que tornarem a fer un 4-2-3-1 com l'any passat? No, aniríem a un 4-4-2, 3-5-2, 3-4-3. Sí. És que ho dic perquè estic veient molts pivots defensius. I tres centrals. És el que he dit. Un dels pivots aquesta setmana va ser Yasser, passa a tercer central. És perquè la pilota surti més neta. És un 3-5-2, però... Que convertiràs en un 4-4-2 en defensa. A mi em recorda molt al Girona de Machín. El Girona de Machín tenia... tenia un 3-5-2, però que era més 3-6-1 amb una acumulació al mig del camp molt bèstia, amb un sol referent a dalt, però que els mitjapuntes són tan extrems com migcampistes. Vull dir, crec que és una acumulació de jugadors al mig del camp molt bèstia, i crec que amb el poc que he vist al partit de Gabri, crec que s'apropa molt al 3-5-2, però amb unes variants així molt maques. A mi em va agradar molt. Vinga, va. Vinga, ja està? Ja? Estàs quedat a gust? Ja està, ja respirat. Ah, per cert, tens equip aquest any per entrenar? O... Ja està. He abandonat la carrera esportiva com a entrenador. La Federació Catalana són uns lladres. Com totes les federacions, eh? O sigui, sí, totes. No, per tema Covid no continuaré. Vale, perfecte. Més temps per la cova, no? Tot full time cova. Algun missatge més? No, ho deixem aquí. Fem una ronda final molt ràpida. Us demano, sisplau, 20 segons de comiat. Cadascú que digui la seva, que digui el que vulgui. Juanal, comença tu. Bueno, pues estava molt bo el sopar, vull dir... Cabrons. Ha estat molt bé poder entrar-me una mica a la plantilla, perquè no, la veritat és que no coneixia ningú i ni he volgut mirar d'on venien ni res, perquè al final... Portem ja molts anys amb fitxatges i hòstia aquest i hòstia l'altre, així que aquest any vull començar de zero, i mai millor dit. Així que moltes gràcies i he passat una bona estona amb vosaltres, i suposo que no serà l'última de l'any. Suposo que no, i aquest és el vicepresident de la cova, imagineu-vos la resta. Albert Carbó, moltes gràcies sobretot, us vull donar les gràcies sobretot als de Barcelona, perquè senyors, aquests senyors d'aquí venen expressament avui des de Barcelona per fer el podcast. Alguns es queden a dormir a casa familiar, uns altres fins i tot es paguen l'allotjament. Vull dir que moltes gràcies, Carbó, per l'esforç i content que estiguis amb nosaltres. Jo vull donar les gràcies a tu.
just. Ah, vale, gràcies. Chato. Això és vida, o sigui, estem en aquest projecte, aquestes quatre temporades, a vegades la vida és dura o no, però vindre aquí és un trosset d'humor, un trosset de passar-ho bé, fer amics, fer companyia, així que gràcies per continuar, perquè ens costa molts esforços i espero que aquest any a Lleida no es fiquin categories entremig i les fiquem nosaltres. Vinga, perfecte, gràcies, Carbó. David. Bueno, res, el mateix que diu el Carbó, jo contentíssim d'estar aquí una altra vegada, quarta temporada, estic encigaladíssim amb aquest tema de la cova. Jo ja sabeu que jo em motiva moltíssim i tornem a estar aquí, quart any en el que estem a la cova. Potser el futbol no serà el mateix que el de l'any passat, però la cova sí, i probablement serà millor, ja ho pedirem aquí, la millora que hem tingut, sí, vale? Sí, sí, sí. I per tant, supercontent, aquí al peu del canó, un any més, de pedra picada, veure els partits al camp, i un any més, aquest any serà el nostre. Fantàstic, David, gràcies. Lampu, vinga, va, te toca a tu, molt contents que estiguis aquí. Què, has estat bé, no? Estàs una mica, estàveu una miqueta nerviosos, potser, ja no? Està, ja, és el vostre primer directe, no passa res. Ja han calentat. Us heu estrenat, però no serà la primera estrena que tindreu. És un debut increïble. Sí? Sí? Vinga, va. Amb tot això... No sé, què ens has de dir? Gràcies a tots, m'ho he passat molt bé amb vosaltres, amb tothom, com sempre. I espero tornar a repetir algun altre cop. Clar, home, com vulgueu. La setmana que ve esteu aquí. Sou de l'equip, ja. Ara pagaran el compte i podran repetir el sopar. Sou el relleu, Molló. Doncs res, moltes gràcies a tots i amb moltes ganes de tornar i sobretot de que comenci la nova temporada. Fantàstic, gràcies a vosaltres dos, Pols, els fitxatges estrelles de la cova. Robert, acomiada el tema. Jo de Lleida no diré res, simplement faré una reflexió de Lleida en general. Els dos Pols estan aquí per sumar, així com a Lleida, quan algú sume, se la parte, perquè diu, ui, aquest és competència, ui, fora. No. Nosaltres, com a cova, que portem 93 episodis, que estem hores dedicades, no? Vam veure un aire nou, aire fresc, de dos xavals de 14-15 anys, amb moltes ganes, i vam dir, hòstia, anem a sumar. Lo que aquí a Lleida tot és destruir, i no sumar. Nosaltres vam voler sumar talent, sumar gana, sumar il·lusió, i estic supercontent de que vosaltres us estigueu amb aquest projecte, de que sumem, i que també vosaltres dos ens heu donat a tots una empenteta. Som uns putos boomers, diguem-ho clar. Una energia, però és això, un missatge cap a la ciutat de Lleida, de dir, hòstia, ens hem d'unir tots més i no destruir-ho tot. Exacte, i no, a veure qui la té més llarga. Fins aquí el programa d'avui, esperem que us ho hagueu passat tan bé com nosaltres. A dia d'avui no podem saber com anirà aquesta temporada, la quarta categoria del futbol, si heu sentit bé, la quarta categoria del futbol, no ens han posat una categoria pel mig, estem a la quarta. Tots esperem que tot vagi molt bé i que acabem amb un ascens de Lleida, perquè jo crec que ja tocaria una mica d'alegria i positivisme. El que sí que podem dir a dia d'avui és que a la cova no pensem afluixar el ritme. A més, aquesta temporada arribarem als 100 programes, Juanal, que estem preparant cosetes, se vienen cositas amb el programa hòstia, número 100, cosa que volem semblar tant com la pandèmia ens permet, i anem a veure el que ens deixen fer. Ja us anirem adelantant els detalls durant la temporada. No volem tancar la paradeta, sense agrair sobretot al bar restaurant Cantamanyanes, que ens ha tractat molt bé aquí al barri de Capón, a prop de l'etern enemic, que ens ha tractat molt bé el Cantamanyanes. Aquí hi ha molts Cantamanyanes entre nosaltres, molts. Ens sentim molt identificats i res, tot això